L'hora és greu, deia Lluís Companys. Una frase que ha ressonat força els darrers dies. L'hora és greu i per això cal recordar avui les persones perseguides injustament per les seves activitats polítiques. I per això amb aquesta proposta volem mostrar el nostre suport i demanar la llibertat pels diputats i diputades, així com pels exmembres d'aquesta cambra empresonats de forma injusta. El govern del Partit Popular. És el govern de Mariano Rajoy que dirigeix Catalunya amb només 4 diputats al nostre Parlament. Són la força més petita d'aquest Parlament, però poden fer i desfer com volen dirigint la vida política del nostre país. I ho seguiran fent mentre els deixem i no donem una resposta. Cap als tribunals, fent que les togues decideixin sobre la política. És el govern de M. Rajoy amb la seva inestimable crossa taronja de Ciutadans, aquells a qui els preocupa molt la gent però després voten a favor de la reforma laboral que llança la seva gent, que llança la gent de la seva feina cada vegada de més ràpida, de manera més ràpida i barata. I és la gent, és aquesta gent a qui li preocupa tant que després, quan hi ha una vaga feminista, diuen que és una reivindicació pseudocomunista. Doncs és una manera molt estranya de defensar la gent. És una manera molt estranya de defensar la gent. Però no només vivim una involució democràtica a Catalunya, on es neguen els drets dels diputats i les diputades, sinó que s'estén al conjunt de l'Estat espanyol amb la persecució de tuitaires, de cantants, es prohibeix la lectura d'un llibre o se censura una exposició d'art. Cada dia són més els que creuen que el govern del Partit Popular és un perill per a la democràcia. I com a demòcrates, la nostra principal obligació ara mateix hauria de ser la de fer fora el Partit Popular de les institucions catalanes i de la Moncloa. Cada dia quan em llevo m'horroritzo que el Partit Popular, el partit més corrupte d'Europa, aquest que l'informe de l'UDEF va dir que funcionava com una organització criminal, com una màfia, governi la institució del meu país, ataqui a diari el meu país, controli la Generalitat fent i desfent com ell vol. I així ja portem més de 5 mesos, en concret 152 dies sota les urpes de la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria. No podem continuar un dia més així. Com a sobiranista, no hi ha dia que no em llevi pensant que no pot passar ni un dia més que el Partit Popular continuï segrestant les institucions del meu país. Si algú estima la nostra llengua, si algú estima la nostra cultura, si algú estima l'escola pública, no pot tolerar que ni un sol dia més el Partit Popular continuï governant les nostres institucions amb només 4 diputats al Parlament de Catalunya. Però fa 97 dies de les eleccions del 21 de desembre i no tenim govern. No aconseguirem que les coses canviïn si seguim caient en els mateixos errors. Es tracta de seguir fent el de sempre o d'obrir nous escenaris. I els que ens hem posat en política des de fa molt poc hem decidit que no hem vingut a fer el de sempre. La millor resposta al bloqueig actual és treballar des d'aquest Parlament per constituir un govern efectiu que posi Catalunya en marxa. Un govern que miri endavant, superant les estratègies erràtiques del passat i que posi les persones en el centre de tota acció política, que sàpiga encarar els reptes que tenim per endavant. Inaugurem una nova època a Catalunya. Una nova època que també es caracteritzi per noves maneres de fer política. El país requereix valentia política. Ho deia fa unes hores Xavier Domènech. La gent per davant dels partits. Seguir amb estratègies reduïdes a pactes entre partits per saber qui encapçala un govern o estar-nos 2 mesos en despatxos tancats repartint-nos càrrecs no suposa fer avançar Catalunya, ni són la millor manera de servir al nostre país. Una nova època és respondre a nous problemes d'una societat que ha canviat. Una nova època és renovar també les maneres de fer política, perquè els partits i les institucions s'assemblin més a la societat actual i a la que vindrà. Alguns no han entès que per davant tenim grans reptes que requereixen esforç i voluntat per part de tothom, per part de tothom.
patxos tancats. Jo almenys no em vaig posar en política per seguir entregant el poder als de sempre. I alguns que fa poc que ens dediquem a la política institucional no hem fet el pas per fer les coses de la mateixa manera. Senyors diputats i senyores diputades, algunes ens hem cansat de perdre. Ens hem cansat que aquest país sempre perdi per les decisions erràtiques d'alguns dirigents. El fracàs del seu full de ruta no pot ser la derrota de tot un país. El sobiranisme necessita estratègies guanyadores que facin que Catalunya avanci ja. No podem tolerar...